Shalom. El rabí Shimon ben Semach va tenir un gran mestre, que va ser el Rivash, rabí Yitzhak bar Sheshet, també anomenat Parfet. Aquest Sheshet no sé exactament com s'ha de llegir, perquè la Shin, en els noms hebreus, a vegades és una Sin, Seset o Sheset, no se sap exactament quin nom és aquest. Hi ha moltes teories que ja no he entès. Aquest rabí havia nascut a Barcelona i havia estudiat amb el gran rabí Nissim de Girona i amb el rabí Hasdei Kreskes, també amb el rabí Pérez Cohen. Fou el rabí de Saragossa fins que va haver de sortir d'allà i se sentà a València, on va romandre fins als avalots de l'any 1391 i en què va haver de fugir cap a l'Alger. Era una època molt moguda en què varen patir la pesta negra i altres pestes de persecucions antisemites que, malauradament, sortien de boques de jueus que, per enveges o per rancors, que causaven grans mals a les comunitats jueves i als seus dirigents. El Rivash té una extensíssima obra de respostes a preguntes que li enviaven tant de la comunitat jueva de Mallorca i d'altres de tota la corona d'Aragó, com també del nord d'Àfrica, on va arribar més tard. A les terres africanes arribaren també part dels jueus de Mallorca, i entre ells Rabí Shimon Duran, i durant molts d'anys varen compartir el lideratge de les comunitats jueves allà en el nord d'Àfrica. A 23 d'aquestes respostes de Rivash menciona a Mallorca i altres moltes que són continuació d'aquestes en què menciona Mallorca, tant si se tracta de casos que havien esdevingut a aquesta illa, com si són dirigits als rabins que hi vivien. Per cert, quan el vaig començar per primera vegada a llegir aquestes respostes, a la número 292 i 295, menciona els noms dels destinataris, no és l'únic lloc, va ser el primer que vaig topar, i que quan els vaig llegir per primera vegada en hebreu, no els entenia. Un nom de 5 lletres, Alef Nun Mem Shin He, quin nom podia ser? I a continuació venia un altre nom incomprensible, Alef Nun Vav Yod Dalet, i l'ame del final. No sabia quins noms eren. Me vaig estorbar una bona estona fins que vaig poder desxifrar els noms. Se tractava d'en Moshe i en Vidal, respectivament. Així talment, en l'article personal en el començament, que era com si cobrem coneixien a la gent a Mallorca i a Aragó. I és el mateix article personal que seguim usant a Mallorca, diferent del que s'usa actualment a la major part de Catalunya, però que aquí podem veure que antigament era ben usual tant de Catalunya fins a Osca i Terol, de la corona d'Aragó. Això me va despertar la curiositat a comprovar si se repetien aquestes expressions amb altres noms. I així vaig veure que el Rivash també menciona el seu gendre, en Shlomo d'Escortal, en Shlomo d'Escortal, que vivia a Morvedre, a València. I a Terol hi havia un tal en Menashe Gabay, i parla d'uns tals Navram el Sheikh i Nisak Vidal, del Colea, el Colea de Cinca, a Osca. També fa menció d'uns savis de Girona que escriviren una carta que ell havia de ratificar i menciona a en Josef Balsom, i en Balsom Falcón, i en Ruven Nissim, i en Todros Hasdai, i Nestruc Sulem. Aquest fenomen el trobam també a la responsa de Rabenu Nissim de Girona, que fou un dels mestres del Rivash, que morí als 60 anys l'any 1376. Aquest rabí parla d'en Menashe ben Judà i també menciona a dos parents, en Bon Judeu de Blanes i en Ruben de Blanes, tots dos d'un lloc anomenat Estelric, que no sé on estaria, i en Shlomo, i en Josef, i Nisak, i en Yontov. No he trobat altres rabins que usassin aquest article personal perquè precisament aquests dos se converteixen en un model molt interessant Rabí Nissim de Girona i el Rivash. I més me crida l'atenció pel fet de que molts de jueus tenien, a més del nom jueu, segurament, un altre per anar pel món. Com podem veure aquí, que n'hi ha un que nom Bon Judeu, que segurament no era el seu nom hebreu, i un altre a qui diuen Todros, que en realitat és Teodor.
En les llistes de conversos al cristianisme de l'any 1391, publicades per Baltasar Porcel ja fa molt d'anys, hi ha vist noms com Bon Jac, Bon Judeu, Amorós, Gràcia, Benvenist, Namor, etc., que clarament no són hebreus o àrabs. Per cert, que moltes vegades no sé quin és el nom propi, quin és el llinatge, és molt mal de saber aquesta llista, és molt mal de saber quin és un i quin és l'altre. Jo em pensava que aquests noms servien només per comunicar-se amb els gentils, però podem veure en aquestes respostes del Rivaix i de Rabbi Nissim que els fan servir també entre els mateixos jueus i en escrits purament rabínics. Encara que la gran majoria dels noms que hi ha vist són noms clarament jueus, Reuven, Shlomo, etc. Moltes de vegades he trobat el nom Vidal en diferents persones, que sens dubte és la traducció de l'hebreu Chaim, que vol dir vida, i per això se diu Vidal. També m'ha sorprès la gran quantitat de vegades que surten a la llista de conversió publicada per Porcell els noms de Magaluf i Maimó. 12 vegades Magaluf i 8 vegades Maimó. Per cert, que el de Magaluf, que ha quedat un municipi turístic i a la platja de Mallorca, no sabia d'on sortia aquest nom, fins que vaig veure que un veïnat meu, just a d'hora que meva, d'origen tunisià, el cridaven a la lectura de la Torà com Mordechai ben Mahluf. Li vaig demanar pel significat del seu nom, del nom de son pare, i només me va saber dir que és molt freqüent entre els jueus nord-africans que els diuen Mahluf, que és clarament el nom de Magaluf. I per cert, ara ja he après que en realitat al principi el donaven a un nin quan havia mort un nin petit. El germà que venia a continuació l'anomenaven Mahluf, que vol dir bescanviat, o sigui que ve en nom en lloc d'un altre, i que els francesos traduïren com a René, renascut. Bé, hem vist aquí una petita disserció sobre els noms jueus que surten traduïts aquestes respostes amb l'article personal en mallorquí que ha quedat aquí a Mallorca, que m'ha parescut interessant. Shalom, shalom.